ciutat, no? La possibilitat de construir això amb tota aquesta gent, una alternativa real, allunyada de les lògiques clàssiques de l'esquerra institucional, profundament arrelada al carrer, sense deixar de banda el carrer mai i amb una clara intencionalitat rupturista, com deien abans els companys que han parlat. Doncs bé, això ha sigut possible perquè la CUP de l'Hospitalet ha posat l'organització com a eina al servei de la unitat popular a l'Hospitalet. I molta gent activista de diferents organitzacions, com molts de nosaltres, que som independents, que no formem part, no som militants de la CUP, hem fet un pas endavant amb tots vosaltres, si voleu, que espero que sí, que siguem molts més, per poder iniciar un viatge col·lectiu que no serà ràpid ni fàcil, tots ho sabem que no serà ràpid i fàcil, hem començat ara, imagineu-vos el que queda per endavant, i que no s'acabarà el 24 de maig, no s'acabarà el proper diumenge, això que no s'ho cregui ningú, perquè tot just acaba de començar. Perquè som moltes les que pensem així i som moltes més, perdoneu els cops que dono a cada moment, perquè som moltes les que pensem així, però encara som més les que sabem del cert que pensen així, però no les coneixem encara, i hem de fer tot un esforç entre totes per conèixer tota aquesta gent, abans del 24 i després del 24, perquè això no s'acaba aquí. Per tot això, us convidem a totes a iniciar conjuntament amb nosaltres, amb tota aquesta gent espectacular que tinc aquí darrere, o aquí al costat, millor dit, per fer aquest esperançador viatge, de veritat us ho dic, afrontant juntes les dificultats i els reptes, perquè sabem, com ens han ensenyat els últims anys, el 15M, com ens va ensenyar, com ens ensenya cada dia la PA a cada desallotjament o a cada desallotjament parat, que mai més estarem soles, mai més estarem soles. Els problemes ja no són individuals i que les solucions han de ser sempre, a partir d'ara, compartides i col·lectives. Juntes ho podem tot perquè som al carrer i serem a l'Ajuntament.